Doncs molt bona tarda, amics telespectadors de Pira Televisió i per qui ens vegi, evidentment, també de Canal Taronja, perquè sabem que també ens veuen des de Canal Taronja, des de la comarca. Doncs avui tenim el plaer de tenir una regidora de l'equip de govern. Avui tenim l'Anna Pallarols i Ferrer, de Junts. Molt bona tarda, Anna, i gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda, per convidar-nos en aquest espai, que tot i ser una mica difícil, no? Al final quadrem agendes i sempre és bo conversar una miqueta, no? Correcte, exactament. És més fàcil per nosaltres tancar i per vosaltres també tancar entrevistes. Ens agradaria fer-les presencialment, però les hem de fer, doncs, online. Anna, he vist que ets de segona tinent alcalde, ets regidor de gent gran, regidor de Cultura i Tradicions i Pobles. Això de pobles, què vol dir? Doncs bé, com sabeu de la morfologia de Piera, no? és una població molt extensa i no només té el nucli o el casc urbà que diem, sinó que a part de moltes urbanitzacions, doncs hi ha també uns petits pobles, no? Que sí. Per si sols potser no han crescut al mateix ritme que Piera, però que tenen la mateixa antiguitat que potser té el nucli, no? Doncs són urbanitzacions que ben bé no són urbanitzacions, perquè tenen una església, perquè estan creades al voltant d'un nucli de veïns que potser no ha crescut tant, però que segueix sent un poble dintre del que és el municipi de Piera, no? Doncs que tenen com una mena d'identitat pròpia, a part de ser pierencs, no? Doncs que són doncs, el Badoc, Canaguinera, La Fortesa, Sant Jaume, que són aquests pobles que Piera va créixer perquè va créixer més i que potser ells també haguessin pogut créixer al voltant, però que s'han mantingut amb la seva infraestructura de fa anys, no? Doncs Piera ha crescut i ha quedat immersa doncs, en aquest gran territori, no? Tenen una miqueta d'identitat pròpia, no? De cultural i de tradicions una mica doncs, diferent, no? D'altres urbanitzacions que potser trobem al terme municipal, diguéssim. Perfecte, clar. Escolta'm, una cosa. A finals de l'any passat, bé, a finals de l'any passat, evidentment, es va fer una cosa que fa molts anys que es fa aquí a Piera, que és el concurs del teatre. El que passa que o jo no ho vaig veure o no es va anunciar prou. Com va acabar tot això? Perquè va ser, sé que ha estat un concurs complicat perquè no deixem a l'arrenc, a la part, això sí que em vaig entrar, sí. Però la trama final... Del COVID, sí. Sí, les mesures del Covid ens van fer començar, vam poder començar amb totes les mesures. Després, a meitat del concurs, vam haver de, com que ens van tancar a les 10 del vespre, doncs el concurs de teatre sempre començava al vespre i va començar el torn a la tarda, a les 7 de la tarda. Després vam haver de parar 3 setmanes i al final del desembre el que vam fer vam aconseguir reprogramar totes aquestes obres que havien de venir i vam acabar el desembre havent fet les 8 obres que teníem per aquest any. El que ens ha quedat pendent és l'entrega de premis, que de fet, per normativa... Fins al dia 5 de març no ens van deixar obrir el confinament comarcal, per tant no podíem fer aquesta entrega de premis. Llavors estem treballant amb l'associació del teatre, del teatre amateur, perquè poder fer aquesta entrega de premis. El que passa que ara que tenim més o menys la programació feta una miqueta pel Sant Crist, perquè volíem fer l'entrega de premis, es veu que justament la data que hem proposat per fer aquesta gala també és una entrega de premis a Vic. Llavors, a vegades, ens hem de coordinar una mica perquè els que fan teatre amateur, no?, també no són gaires, correcte. I molts dels que han vingut a concursar a Piera, doncs, també tenen l'altra entrega. Llavors, és que ara tenim el cor dividit. On anem, no? Anem a Piera o anem a l'altre? I dic, bueno, doncs, mirarem de coincidir dates, perquè entenc que és complicat, però estàvem intentant fer aquesta entrega de premis també pel Sant Crist, però encara hem d'acabar de perfilar una miqueta la d'això. Però, en teoria, l'entrega de premis es farà aquest mes d'abril, si tot va bé, i quadrem agendes per anunciar doncs, com va anar aquest concurs i qui ha sigut el guanyador i els premiats, perquè hi ha diversos premis en diverses categories. Mira, ja sabem una altra cosa, però això no s'havia fet públic encara, que jo sàpiga, no? No, perquè com que no tenim la data exactament, de fet, volíem fer l'entrega de premis a principi d'any, al gener, però clar, si no podíem fer... tenim el confinament comarcal, doncs clar, dius, home... per fer una miqueta, no?, gala de que tothom pugui venir, encara que sigui un representant de cada
de cada companyia doncs, que pugui venir, no? I llavors, clar, ens faltava el confinament i que no, la normativa no ens ho permetia. Ara ja, a partir del març, ens la permet i l'estem intentant reprogramar. O sigui, teniu clar com ho fareu, que ho fareu al Saló de Teatre, del Foment, exacte. Suposo. Serà, exacte, serà com una gala entrega de premis. Enguany no es podrà fer el sopar com es feia altres anys. Llavors serà doncs, un espectacle estàtic amb registre d'assistents, presa de temperatura, i llavors serà, la gent se sentarà i farem l'entrega de premis. Una gala en directe doncs, amb uns presentadors i s'aniran donant els trofeus de totes les categories. Molt bé, doncs primer dubte aclarit. Portem tot just ara un any de pandèmia, d'acord, i a Piera s'han doncs, deixat de fer moltes coses, evidentment, i una de les primeres que es va deixar tenir o es va tenir que deixar de fer va ser una festa, suposo que per vosaltres, la més important, una de les més importants que es fa, que és la Fira del Sant Crist. I aquest any es torna a no poder fer la Fira del Sant Crist, perquè les circumstàncies doncs, així ens ho marquen. El que sí he vist és que es farà alguna cosa al Gall Mullat, no? Sí, la nostra idea des del consistori, com tots sabem, és que les festes del Sant Crist ens les estimem totes, no només per la fira, sinó perquè hi ha molts actes que van entorn del Sant Crist, vale? Sí que és veritat que la fira multisectorial que teníem doncs, atrau molta gent, no només gent de Piera, gent de la comarca, gent que ve més lluny de la comarca perquè ve a passar el dia, perquè disfruta de la fira i de tot el que suposa. Correcte. I enguany no podem fer actes multitudinaris ni que passi tanta afluència de gent. Llavors, amb la regidoria i conjuntament de festes, vam decidir que què ens permet fer la normativa? La normativa ens permet fer espectacles estàtics, a l'aire lliure, dic, doncs centrem-nos en què podem fer, no ens centrem en el que no podem fer, no? Que a tots ens agradaria. Correcte, correcte. Doncs centrem-nos en tot el que podem fer i treballem-hi. I vam dir, doncs vinga, doncs anem a treballar en fer una programació de festes, de cultura, no? Doncs pel Sant Crist, perquè també molta gent té ganes, no? De trobar aquests petits espais per trobar-se de forma segura, no? Llavors hem decidit això. Com que tenim un gran espai que és l'escenari del Gall Mullat, ja hi hem fet diversos espectacles amb el Covid, per tant ja tenim una miqueta d'experiència en organitzar-ho, per tant el que fem és perimetrar la pista del Gall Mullat, llavors tenim un punt d'accés on tenim un control, una presa de temperatura, podem tenir els assistents controlats i registrats amb totes les mesures de distanciament, de cadires i tal. Llavors el que hem fet és programar, hem fet programacions, no? Doncs de tot el cap de setmana que seria de les festes de la fira, tenim actes el dia 23, el dia 24, el dia 25, el dia 28, que és el dia del Sant Crist, i l'1 de maig, que també era l'aplec de Masbonans, doncs també tenim, hem fet una programació una miqueta. Jo si voleu us explico una miqueta, que ja veureu el cartell i tal, però en principi el dia 23 d'abril, que també serà Sant Jordi, que sí, sempre cau més o menys en aquestes sí festes, el meu company d'educació, el Josep Maria, ens ha explicat que aquest any també es faran l'entrega dels Jocs Florals que sempre es feien pel dia 23. Es farà de forma telemàtica, però no podrem fer aquestes gales i aquest d'això, però ell també la faran telemàtica, per tant hi haurà un link també per informar de com veure també aquest concurs de poesia que també es feia per Sant Jordi. Llavors, el dia 23, el Gall Mullat, que això sí que serà presencial, hi haurà l'Escola de Música amb dos grups, que és la Marching Band i la BOP, vale? La banda d'orquestra, sí. Faran una miqueta de mostrari, dos o tres peces, per acompanyar-nos, no, aquesta música en directe que ells treballen, doncs també que la puguin mostrar una miqueta, no, al carrer. I després tindrem a continuació el Jordi Merca, que farà un monòleg. Per tant, la gent també podrà venir a escoltar una miqueta de música i a riure una miqueta, riure que una també ens fa una miqueta de falta. Llavors, el dissabte 24, a les 5 de la tarda, hi ha diverses entitats que fan dansa i ball al municipi, que ara s'han tornat a reactivar, que també han portat molt temps parades, i llavors faran una mostra de dansa, des de dansa oriental, Bollywood, sevillanes, algú de Vall de Saló, crec, per tant, diverses entitats s'han ajuntat per poder fer-nos diverses peces i que la gent pugui disfrutar una miqueta també del ball. Això serà a les 5 de la tarda. I a les 8 de la tarda hi haurà un altre passe, que és la Karaoke Band, que també vindrà a presentar-nos una miqueta el concert, no? I versions que ens fan per portar-nos una miqueta el bon rotllo que porta aquesta companyia.
I després, el dia 25, que ja és diumenge, farem a les 5 de la tarda un concert pels més petits, perquè també han de tenir un espai per poder disfrutar, i vindran a fer-nos un espectacle que es diu Ui, quin cangueli, és de la companyia Chip Chap, i és música en directe i amb titelles, perquè els nens doncs, puguin veure doncs, aquest espectacle més visual. I per acabar amb aquest cicle una miqueta de festa així de, del Sant Crist, hi haurà una batucada amb els Diables Infantils, que ens tocaran una miqueta de música. D'acord? Llavors, el dia 28, que és el dia solemne, diguéssim, vale? Que és el dia de festa, des de la parròquia han organitzat diverses eucaristies, perquè, com sabeu, l'aforament també és molt limitat i només hi poden haver 80 persones. Llavors han decidit que farien diverses eucaristies perquè la gent pugui gaudir de la missa del Sant Crist, tot i que l'única que es farà la renovació del vot de poble és a la sessió de les 11:15. Vale? Aquesta sessió, tot i que la gent no tingui entrada, perquè s'ha de sol·licitar entrada a la parròquia, ho podran veure pel canal del YouTube de TV Piera, que retransmetrà en directe, o per Ràdio Piera, que també la podran escoltar. Però hi ha una sessió a les 8, a les 9 i a les 7 de la tarda. Per tant, aquells qui vulguin veure l'Eucaristia també hi poden anar. I després, durant tot el dia, tindran el que és l'altar del Sant Crist, per si la gent vol anar a fer-hi una ofrena. També estarà durant tot el dia obert i disponible per a aquella gent que hi vulgui, si vulgui acostar, tensar i fer aquesta ofrena doncs, al nostre Sant Crist. I després, a les 7 de la tarda, al Gall Mullat, farem venir, com sempre ve l'orquestra, sempre venia l'Orquestra Meravella, doncs enguany també ens acompanyarà i podrem tenir un espectacle, doncs, no de ball, però sí escoltar doncs, els cantants i els seus músics, el seu concert, també el Gall Mullat, amb l'aforament, tot amb les mesures doncs, aquestes que estem repetint, no? De distància, mascareta, seguretat, registre, temperatura, gel, tot això que ara és com un... Sí, correcte. Un protocol que seguim, doncs que la gent podrà també venir al Gall Mullat i que també tindrem l'Orquestra Meravella. Carai, I per últim, ja que semblen molt poques coses, però són moltes coses que hem organitzat. L'1 de maig sempre tancàvem no, aquestes festes doncs, amb l'aplec de Mas Bonans. Exacte. Com que enguany tampoc es poden fer aplecs, tampoc es poden fer dinars populars, conjuntament amb l'Associació Sardanista vam comentar que si aquest any no es podia ballar, doncs potser podríem muntar també un concert de sardanes. Val? Llavors, el dia 1 de maig farem un concert al Gall Mullat també a les 12:30. D'acord? Llavors la gent també entrarà, registrarà, amb distància, mascaretes, tot això, i podrem escoltar la copla Sant Jordi, Ciutat de Barcelona, ens visitarà. Per tant, serà també un concert molt maco de sardanes, en el qual aquest és una miqueta més tradicional, i hem intentat que altres entitats tradicionals de cultura popular, que tampoc poden fer actes, també tinguin el seu una miqueta espai, no? Com són els gegants, els falcons i les pobilles, que són una miqueta també doncs, aquestes entitats que es mouen també entorn de la cultura popular que tampoc poden desenvolupar la seva activitat, no? Perquè tenim moltes restriccions de Covid. I per acabar tot l'aniversari, els Diables de Piera, que l'any passat van fer el seu 40è aniversari, el dia 1 a la tarda, a les 8 del vespre, també han presentat ens han volgut fer una miqueta de recull de la història de la seva entitat i han preparat un espectacle amb música, foc, una miqueta de ball. Per tant, també a la pista del Gall Mullat doncs serà una miqueta doncs, aquest homenatge una miqueta no? doncs, a tot el recorregut que té la seva entitat, que són molts anys, 40, per seguir fent festa i tal. Per tant, ni el Covid els pararà i esperem que el puguin reemprendre durant molt temps més. D'acord? Molt bé, doncs, déu-n'hi-do les coses que teniu preparades. Deixa'm fer un canvi de preguntes, perquè també m'agrada, evidentment, també m'agradaria parlar de la regidoria de gent gran, perquè s'estan fent moltes coses. Deixem fer, si tenim temps, com que eren coses distintes, passem primer per la gent gran. Què esteu fent per la gent gran? La seva festa, evidentment, si parlem de festa,
És a l'octubre, ja en parlarem després, però què s'està fent ara des de l'Ajuntament per la gent gran? Doncs ara mateix, hi ha molta gent gran, no? Ens trobem amb dos problemes que són els primers que hem una miqueta detectat. Primer és arribar amb ells, perquè nosaltres, bueno, els que som una miqueta més joves, doncs és molt fàcil això, doncs fem una quedada per Bizum i ens veiem i ens fem un truc, una videotrucada, i a vegades doncs aquestes coses que nosaltres tenim molt per la mà, ja sigui per feina o perquè ens és més fàcil, ells les han d'aprendre, no? Doncs el primer que vam fer doncs va ser un curs d'adaptació a noves tecnologies, no? Ja sigui perquè puguin aprendre a tenir un correu electrònic, a fer videotrucades amb el WhatsApp, perquè a vegades les eines les tenen, no? I potser no els hi treuen tot el suc que podrien, no? O tota la facilitat de les eines que tenim a l'abast, no? I llavors també els hi vam actualitzar el que és a la meva salut, el canal de salut, que ara amb el Covid, doncs si has de fer una consulta al metge, si has de renovar les teves receptes... Va molt bé, correcte. Llavors els hi hem fet una miqueta, doncs, una miqueta d'explicació, no? D'aquesta app. I a vegades no és només explicar-los una vegada, perquè en un moment no ho entenen, sinó treballar-la i anar-la fent servir, i a mesura que la fan servir ells també n'aprenen. I aquest va ser el primer curs que vam fer una miqueta doncs, al febrer, quan vam reemprendre l'any, va ser el primer curs de formació una miqueta que vam fer. I ara, al març, vam començar el taller de memòria. I, de fet, farem tallers de memòria fins al mes de juny de moment. I segurament, com que és una cosa que a poc, no, doncs la gent gran també ho ha passat molt malament, ha patit un confinament que s'han vist molt vulnerables, doncs sortir, no?, i començar a reprendre a fer activitats els costa una miqueta, per tant hem dit, bueno, doncs obrim-ho a poc, que la gent vegi que és segur, que es van fent cursos, no?, i que a poc vagin també sortint una miqueta de casa. I aquesta és la idea, no?, doncs de fer-los aquests tallers de memòria perquè ells estiguin motivats, que puguin reactivar una miqueta la seva... el seu dia a dia que tenien, que es va veure troncat totalment. Ara, com que ja tenen les vacunes, ara sembla que poden estar una miqueta relaxats, tot i que hi ha moltes mesures encara que hem de complir, però a poc han de reactivar una miqueta també la seva vida. I també estem intentant que es tornin a anar a visitar la biblioteca, no? Perquè teníem molts usuaris, no?, a la biblioteca, que la biblioteca també és un altre dels punts que també afecta a cultura, perquè també és la meva regidoria. I es feien bastantes coses. Sí. Feien moltes activitats culturals que tampoc van poder fer, i també els usuaris han de tornar a agafar l'hàbit, no?, de tornar a visitar la biblioteca, a aprendre a fer-la servir, no?, doncs perquè també hi ha uns protocols, no?, quan entres també t'han de prendre la temperatura, per exemple, si hi ha 4 ordinadors només en poden fer servir 2, perquè han d'estar a distància i s'han de netejar, però hi ha molts serveis que la biblioteca manté, no?, i que s'han quedat una miqueta oblidats perquè durant un temps va estar tancat, no?, llavors tornar a agafar hàbits de poder anar a llegir el diari, doncs abans hi podien haver 10 persones, doncs ara només n'hi poden haver 5, no? Doncs, correcte. Però que hi ha hàbits que els podem tornar a reemprendre perquè són llocs segurs i hi ha els protocols de neteja, les mascaretes, tot això ens anirà acompanyant, però a poc la gent ha de tornar a agafar una miqueta l'hàbit, no?, de fer activitats i d'agafar la seguretat, de poder sortir, de reprendre una miqueta aquesta vida social, no?, que potser se'ns ha vist troncada i tallada per la nostra pròpia seguretat, no?, però que s'ha vist, doncs, amb molta gent que viu sola, doncs era la seva via d'escapament, sobretot la gent gran, no?, de relacionar-se i de poder arribar, perquè a casa seva estan una mica més sols, no?, doncs aquesta una miqueta que és aïllament, no?, que s'han trobat, doncs que puguin sobreportar-lo i aprendre'n una altra vegada. I com ho fan per enterar-se de totes aquestes coses que esteu fent? Com... Clar, en principi les estem fent al casal de joves i grans, on hi ha l'associació, i a través de l'associació doncs fem una miqueta la difusió que ells tenen, no?, dels seus propis contactes. Val. També és veritat que ens costa arribar perquè no pots fer un mail. Clar. Un mail genèric de que els hi arribi, no? Són els de cartell i paper, que dèiem, sí, no? Sí, correcte, doncs per això ho preguntava. Sí, doncs es posen allà al casal i al final també fa molt el boca a boca de dir, doncs mira, ara hi ha aquests cursos, jo m'hi apunto, t'hi vols apuntar, vols que anem junts, per això dic que és una miqueta, no?, tornar a estructurar una miqueta aquesta vida social que ells tenien, no?, i que ells, entre ells mateixos, doncs, i al final, doncs, és això, és el cartell, el paper, no?, i que tinguin un punt de referència com és el casal, doncs, per anar a veure què s'està fent, quines activitats hi han,
i també ens reforcem molt amb l'Associació de la Gent Gran, que en això ens ajuda molt, perquè des de l'Ajuntament hi ha vegades que no arribem, no?, al peu del carrer, potser, no?, i l'associació sí que ho fa, que té més contacte amb ells. I si parlem de gent gran, aprofitem per parlar d'un tema, que el tema de les vacunes, com ho porteu a Piera? Doncs la gent de més de 80 anys ja s'ha vacunat i ara doncs, començaran a fer el període de vacunes des dels 65 fins als 80. De fet, hi ha hagut, les residències van ser les primeres que es van vacunar. Sí. De fet, després van passar a la policia i als sanitaris del CAP. En una tercera és quan es va començar a programar la gent gran fins a 80 anys. Hi va haver una part de població que van adequar al pàrquing mateix del CAP. Llavors, sí, la gent que tenia una mobilitat una miqueta més reduïda, doncs des del mateix cotxe, les infermeres els vacunaven i llavors podien marxar, estaven al temps que els havien de controlar que estiguessin bé i marxaven cap a casa. Així facilitant-los també una mica aquesta mobilitat. I ara començarà aquesta campanya que us comentàvem de vacunació, que la faran també al casal de joves i grans. El que passa que els pobres, entre que ara tenim les vacunes, ara no les tenim, ara comencem, ara no, bueno, ara comencem per aquí, ara comencem per allà, a vegades els hi costa una miqueta, llavors a vegades les dades que nosaltres tenim és sí, sí, comencem ja, i no és ja, i al igual triguem una setmana. Però la idea és que ara sí que ja tenim un espai, ja està una miqueta programat, i ho faran al casal de joves i grans, a la planta del primer pis, i allà faran doncs, aquesta vacunació. Molt bé. I seguim amb la gent gran, perquè parlant de cultura i parlant de gent gran, evidentment, una de les festes que es va tenir que deixar de fer també va ser la seva festa de la gent gran, tot i que va ser l'octubre passat, no?, m'imagino. I ara, clar, parlar què passarà, encara falta molt de temps. Sí, el que tot sembla indicar és que el dinar d'homenatge que els hi fèiem sempre doncs serà molt complicat, perquè no podem ajuntar a les 800 persones que ens ajuntàvem, no?, doncs per celebrar i fèiem aquest dinar. Tampoc podem visitar les residències, que abans sempre també els anàvem a veure, doncs igual els hi podrem fer arribar algun detall, o com aquest any, que el que vam fer va ser un petit llibret amb consells tant de salut per estar actius de la ment, saluts alimentaris, una miqueta per estar actius, fer alguns exercicis de memòria, que això és el llibret que els hi vam fer arribar, doncs buscar aquests petits detalls, no?, perquè aquesta festa que fem no és per fer un dinar, sinó és per homenatjar doncs, tota una feina, tota una vida que han tingut al darrere, no? Correcte. I doncs celebrar amb ells, que és el que volíem, no?, de que hi són i que estan bé i que per sort tenim gent centenària a la nostra vila, tot i que n'hi ha alguns que, per desgràcia, aquest any de Covid doncs, ens han deixat, però doncs, tenir-los al record i celebrar amb ells, que és el que ells volen, no? Llavors, aquesta vegada hem de buscar aquest equilibri, no?, en com celebrem això, no?, perquè és el que dèiem, no?, el contacte aquell que teníem més directe no el podem tenir, hem de buscar altres formes, no? Ens hem de renovar una miqueta, que en això estem, en buscar a veure com podem arribar, no?, aquest detall, aquesta compartir amb la gent gran doncs, de la nostra vila. I ja per acabar, perquè el temps evidentment se'ns tira sobre i a sobre, de cara a aquest, sé que falta molt, però bé, aquest estiu hem de ser realistes. Pocs canvis hi haurà envers l'estiu passat, evidentment, perquè encara no estarà ni tothom ni de bon tros vacunat. Per tant, serà un estiu com el que es va passar. Heu pensat en alguna cosa? Teniu alguna cosa al cap? Sí, des de, com que és el que dèiem, no? El Música en Viu l'any passat també el vam tirar endavant, que són música a la fresca tots els divendres de juliol. Enguany el tornarem a celebrar, ja l'estem organitzant. Com que ara ja tenim una miqueta d'experiència, estem intentant també reactivar la Festa de la Diversitat, que també és un dels actes que fèiem a principis de juliol, i intentarem fer alguna associació de veïns, de barris, de pobles, doncs que puguin també tenir un petit concert, un petit acte amb totes les garanties també als barris, perquè també tenen ganes de celebrar, doncs estem també treballant en això, en també tenir una miqueta de festa major, com programar-la com vam fer l'any passat, doncs programar-la també amb espectacles com tipus aquests que farem ara pel Sant Crist. I si la normativa ens permet fer alguna cosa més, doncs treballarem per poder-la
a complir, no?, i tornar una miqueta a aquesta normalitat que teníem, no? Però com que activitats culturals, com hem dit, a l'aire lliure, al gany mullat, doncs estan funcionant molt bé, la gent és molt cívica, ve amb temps, fa la cua, respecta, arriba, se senta, compleix les mesures, per tant, ve molt predisposada a que l'Ajuntament organitzi, per tant, sempre tots els actes que s'han fet, com va ser també l'arribada dels Reis a Piera, que ens feia molta por perquè també era un acte molt multitudinari, doncs totes les famílies van respectar en tot moment les directrius que donava l'organització, hi va haver molt respecte, es van complir molt bé, per tant, això també ens dona una miqueta de tranquil·litat, no?, des del consistori que volem organitzar coses, doncs que la gent es portarà bé, no?, que no serà un risc per ells mateixos, no?, llavors ens encoratja molt a fer activitats, tot i que s'hagin de cenyir a una normativa més restrictiva, que hi ha d'haver més neteja, que ha d'estar controlat, però creiem que val la pena, tot i que es puguin fer potser activitats amb menys gent, no?, però poder-les fer i que la gent, doncs, pugui tenir una mostra, no?, igual que hem fet amb el Sant Crist, doncs, que hi hagi música en directe, que hi hagi ball, que hi hagi un monòleg, que hi hagi algú pels nens, no?, perquè tots els nostres vilatans, doncs, puguin disfrutar també d'aquestes festes, diguéssim. Molt bé, doncs ja veig que teniu moltes ganes, esteu fent moltes coses i això m'imagino, doncs, que agrada a la gent i per això ve i respecta, doncs, totes aquestes coses que feu. Sí, no sé si intentem, que a vegades és difícil, perquè a vegades hi haurà gent que dirà, però us podríeu fer això, doncs estem en això, en intentar també modernitzar-nos i reinventar-nos per poder arribar, no?, i adaptar-nos segons la normativa, doncs potser tenim una idea i si hem de tirar enrere, doncs potser podrem fer menys coses, però la idea és, si ens ho permeten, anar fent, a poc i anar fent. Sí, correcte, per exemple, amb això d'això que estàveu parlant ara del teatre, no?, vull dir, si es farà sempre quan hi hagin els perimetrals oberts, no?, i que els comarcals i... Jo ara no voldria ser pàjaro de mal agüero, però després de Setmana Santa, allò que diuen... Ja veurem, exacte. Ja veurem, perquè llavors, si no... Ens en tornarem a anar més estiu, no passa res. Sí, correcte, és que hi farem, si no. Doncs escolta'm, moltes gràcies per haver-nos atès, el temps se'ns ha tirat a sobre. Un plaer conversar amb vosaltres. Moltes gràcies per convidar-nos. I que vosaltres ens ho pugueu explicar. A més, la gent també és d'un dels mitjans que s'ho mira molt i que n'està al corrent. Doncs això, gràcies per haver-nos atès i fins aviat. Fins aviat. Bona tarda.